Ja hem arribat a Budapest, ens ha agradat molt de moment el que hem vist. Hem vingut des de l'aeroport amb l'autobús 100E, hem parat a Kalvinter, que és la primera parada que fa, que hem tardat una mitja horeta o així, després hem començat a caminar per un carrer superbonic que es diu Radai-Utka, o com es pronuncia en hongarès, i la veritat és que molt bonic, està tot ple de restaurants, moltíssim ambient, i després ens hem ficat una mica més cap a la zona del Danubi, que de fet no el veieu però el tenim aquí davant, demà us l'ensenyaré quan ens llevem, i és molt bonic, perquè a més veus tramvies per tot arreu, té un punt que recorda, ma germana m'ho va dir, que recorda una mica Lisboa. I de fet és molt xulo perquè aquí davant tenim la muntanyeta i allà tenim els edificis del centre que els veiem il·luminats. De fet n'hi ha un que està il·luminat amb els colors de la bandera d'Hongria, molt bonic. I res, a sobre hem arribat aquí a casa i la noia del Home Exchange, la Katinka, ens havia deixat un regal per la Greta. Ens ha deixat una bosseta que posava felicitats Greta, perquè la Greta va fer un any fa molt poquet, li vaig explicar, i ens ha deixat una joguineta per ella, unes aigües i tal, així que supercontents. Ara anirem a mirar què sopem i demà comencem a visitar. Budapest és una ciutat plena de meravelles. El Danubi, el Parlament, el castell de Buda i els tramvies. I per sort, des del balcó de casa no només veiem el riu, sinó tots els tramvies que passen per l'estació de Boraroster. Evidentment vam agafar-ne un per dirigir-nos al centre, i no només és bonic veure'ls passar, sinó pujar-hi i gaudir de les vistes a l'altra banda del riu, amb el Mont Geller, la Ciutadella o el castell. Com veieu, hem vingut al Danubi, un altre dels símbols de la ciutat de Budapest, mentre esperem la nostra visita al Parlament, que comença d'aquí uns 45 minuts, i hem vingut a veure el monument que ells anomenen Sabates del Danubi. Si us fixeu, a tota aquesta riba d'aquí hi han col·locat un munt de sabates fetes de bronze. La idea és recordar els morts durant la Segona Guerra Mundial, i de fet, si veieu, hi ha un munt d'espelmes i flors. Us explico una mica per què ho han fet d'aquesta manera. Una estratègia que feien servir els nazis durant la Segona Guerra Mundial era ajuntaven a dues persones, les lligaven i disparaven un dels dos, esperant que aquest que moria arrossegués a l'altre al riu. Aprofitaven que el Danubi és un riu amb molt cabdal i les dues persones morien empeses per la corrent. És una forma també de recordar aquestes parelles i moltes parelles que es van trencar durant la Segona Guerra Mundial. El Parlament de Budapest es va construir entre 1884 i 1902 i és el tercer Parlament més gran del món. Es va construir prenent com a inspiració Westminster, al Regne Unit, i des de fora hi recorda moltíssim. Hi ha visites guiades cada mitja hora i el recorregut comença per l'escala principal, que és preciosa. Com a curiositat, si ajuntéssim totes les escales que hi ha al Parlament, ens dona un total de 30 quilòmetres d'escales. També es visita la sala de la cúpula o sala de la corona, on no es poden fer fotografies, i la càmera alta, que no és l'original, sinó la que utilitzen per ensenyar als turistes. Ara estem al Pont de la Llibertat, acabem de venir de fer la visita al Parlament d'Hongria, i el Pont de la Llibertat és molt important perquè a una banda hi tenim el Mercat Central, on hi anirem a dinar després si tot va bé, i allà hi ha el Turó Geller, on hi ha també els balnearis més importants de la ciutat. I allà dalt, si us fixeu, hi ha la Ciutadella. El balneari Geller és un dels més importants de la ciutat i deu el seu nom, igual que el turó, a Sant Gerard, que diu la llegenda que va ser llançat turó avall dintre d'un barril. A dalt del turó hi trobem la Ciutadella i durant el recorregut hi ha un munt de miradors preciosos on fer fotos tan boniques com aquesta. Durant la pujada al Mont Geller, la meva càmera va morir perquè em va caure a terra, així que la resta d'imatges del viatge les vaig haver de treure amb el mòbil. Com aquestes imatges del Mercat Central, que és on vam anar a dinar. És un mercat que és preciós, tot ple de paradetes de coses típiques. A la planta menjú teniu la peixateria, que també és molt curiosa, i a dalt de tot hi ha la zona de restauració, on vam menjar un chicken paprikash, un goulash i un cabbage roll. Estava tot boníssim. Ens havien parlat molt bé dels pastissos a Budapest,
Així que ens vam passejar una estona per Batxiutka, un dels carrers comercials de la ciutat, i ens vam dirigir cap a la plaça Borosmarty, on hi ha el Cafè Gervais, que és un dels més importants de la ciutat i on fan els millors pastissos, gelats, cafès i xocolates. La Mar va demanar un pastís de nom impronunciable i jo vaig demanar 2 boles de gelat, una de xocolata i una de nous. I estava tot deliciós. Vam acabar el dia a un dels llocs més bonics de la ciutat, el famós Bastió de Pescadors, des d'on es tenen unes vistes úniques de la riba est de la ciutat, amb el Parlament en primer pla. Diuen que el nom li ve d'un antic mercat de peix que hi havia a la zona i del gremi que va ser l'encarregat de protegir i defensar aquella zona de la ciutat i en especial l'església de Sant Maties. Les 7 torres del recinte són un homenatge a les 7 tribus magiars que van fundar Hongria i hi ha una estàtua d'Estepa I dominant la placeta. És un lloc preciós on gaudir d'una posta de sol.